Santa Brígida, Santa Helena i Sant Roc, tres ermites disposades en llocs ben estratègics, a cavall entre la Selva i la Garrotxa, i que han donat nom a una ruta. La dissenyada i mantinguda el grup excursionista Esquelles, de la localitat de Mer. Un dels membres de Junta, en Paco San Blas, ens parla tot seguit d'aquesta ruta que porta per nom la Ruta de les Tres Ermites. Santa Brígida, Santa Helena i Sant Roc, tres sants que donen nom a tres ermites no gaire allunyades entre si. Les localitzem en el sector més muntanyenc del terme municipal de Mer, poble de l'extrem nord de la comarca de la Selva, en contacte amb la Garrotxa i el Gironès. Traça una petita vall, la del riu Brugent, voltada de muntanyes i situada força a prop del Collsacabra i les Guilleries. I cap allà anem, perquè el grup excursionista amarenc Esquelles, una activa entitat senderista que compta amb prop de 400 socis, s'ha encarregat de dissenyar, mantenir i fer difusió d'una ruta a peu que passa per aquests tres petits temples romànics. Es coneix, com no podia ser d'una altra manera, com la Ruta de les Tres Ermites. En Paco San Blas és vocal de junta del grup Esquelles i comenta que la Ruta de les Tres Ermites destaca sobretot per dos aspectes que la fan especialment interessant. Per una banda, el fet que és apte per tothom i també per l'altra banda, la varietat dels espais pels quals passa. És apte per tothom. I a més és una ruta que, a part de ser apte per tothom, contenta tothom. Des del senderista, el caminant que vol anar a poc a poc i fer-ho tranquil·lament, fins al corredor que vol anar més de pressa i vol un punt de dificultats i de desnivell. La ruta total són uns 15 quilòmetres aproximats, amb un desnivell positiu d'uns 500 metres. En aquest moment actual, la tenim molt ben senyalitzada, amb pintura de color blanc, i a més uns rètols indicatius de fusta, que en els tancants, on podria haver-hi més dubte, doncs els hem posat perquè la gent tingui més seguretat per fer el camí. La Ruta de les Tres Ermites ens farà invertir unes 4 hores i és de dificultat baixa. Posem-nos en marxa. La ruta comença al nucli urbà de Mer, sota la plana que ha format el riu Brugent. Però de seguida el camí agafa força pendent, perquè ens hem d'enfilar per damunt de la cinglera de Santa Brígida. A 440 metres d'altitud ens espera la primera de les esglésies, precisament Santa Brígida. I arribem en uns 3/4 d'hora, si la fem sense presses. I quedem palplantats davant d'un temple romànic del segle XI, reconstruït al segle XVII, que és tot un emblema pels amarencs i amarenques. Santa Brígida ha estat un símbol pel poble de Mer i per tots els seus vilatans. Sí que és veritat que només de començar la ruta hi ha una pujada una mica pronunciada, però arribar a Santa Brígida és un goig tant per l'ermita en si com per les vistes del poble des de dalt i té un encant especial. Tot visitant que hi pugi segurament s'hi estarà una bona estona contemplant-la i contemplant les vistes que s'hi veuen. Cada any, el grup Esquelles dissenya diverses rutes senderistes, però, d'entre totes elles, l'estrella és l'aplec de Santa Brígida, que es celebra el primer diumenge del mes de febrer i que, com ens explica en Paco, té elements força peculiars i únics d'aquesta població. I sobretot fem l'aplec de Santa Brígida, que és el primer diumenge de febrer. Portem molts i molts anys i és l'antiga estrella per la qual, a part de la Ruta de les Ermites, crec que ens coneix gairebé a nivell mundial, i dic a nivell mundial perquè fins i tot organitzem un concurs mundial de xiulet cargolina, que és un petit fòssil molt característic de la zona, que també podem trobar justament fent la ruta i passant per tota la vessant de Santa Brígida. La cargolina és un petit fòssil, és una pedreta petita, en forma de cargol petit, que la gent que té molta bufera i en sap se la col·loca entre els dos dits de la mà i xiulant de manera molt fina, però molt sostinguda, fa un soroll molt característic. És l'element estrella de la plec. Si no hi heu vingut, crec que s'hi ha de venir com a mínim un cop a la vida. Contemplades les bones vistes a Mer, a la vall del riu Brugent, a la muntanya del Far i al Collsacabra des de Santa Brígida, seguim endavant. El proper objectiu és arribar al Puig d'Helena, coronat per l'ermita que porta el mateix nom i que a la contrada també es coneix com l'Ena, originàriament del segle XIII i amb un elegant campanar d'espadanya. I en 3/4 d'hora més, ja som a la punta de l'elegant cinglera de Sant Roc. Allà hi ha un temple molt modest, datat del 1447. Però el que més destaca és la vista enlairada, divisòria d'aigües entre les valls del Brugent i la de Llémena, al nord. La tercera ermita la tindríem aproximadament al quilòmetre 8,
Això vol dir potser una mitja horeta o tres quarts passat Santa Helena, i té un encant especial Sant Roc. Potser de les tres, sí que és veritat que no té la vista de la vessant del Coll de Cabra de Santa Brígida, però té tota la vista de la vessant de la Vall de Llémena, que és espectacular, és molt espectacular, amb uns miradors aeris també molt espectaculars, i també té l'encant del camí. Per arribar a Sant Roc, bé, el camí és molt variat, i els corriols deixen pas també a vies romanes, que en diem, un camí ample, molt empedrat, que ho fa especial i maco. Hem fet una incursió per entrar al terme de Sant Aniol de Finestres, ja a la Garrotxa, però el traçat de les Marques Blanques ens va retornant poc a poc fins a Amer. De ben segur que aprofitarem per fer un refrigeri, el toc, com es diu sovint a les comarques gironines, però en Paco San Blas ens recomana veure també el monestir de Santa Maria, que formava part d'un conjunt monàstic benedictí, o també la preciosa plaça porxada quadrangular d'Amer, una de les més grans del país, juntament amb altres com la de Vic o la de Balaguer, i també, evidentment, alguns edificis interessants que hi ha al nucli antic. I abans d'acomiadar-nos de Mer, us recomanem dues pàgines web amb més informació de tot plegat. La municipal, www.amer.cat, i també la del grup excursionista amarenc Esquelles, entitat que, com dèiem, ha ideat, traçat i mantingut camins i senders perquè autòctons i visitants en puguin gaudir. Atenció al seu web, és la www.esquelles.org.